parlem de taxes, d'una pujada injusta, per exemple, en matèria de serveis acadèmics universitaris. Primer exemple, faran vostès pagar un 25% dels crèdits, cursos o assignatures convalidades des de centres universitaris públics. Abans, s'havia de pagar únicament quan se convalidaven assignatures cursades en centres universitaris privats, però vostès modifiquen la llei de taxes per a que es pague també quan se convaliden assignatures de centres universitaris públics. I ho justifiquen en l'exposició de motius per raons d'equitat. Per a nosaltres l'equitat la garantissa solament el sistema d'ensenyament públic. I és curiós perquè després en la redacció que li donen les taxes de l'Institut Superior d'Ensenyaments Artístics, en l'article 15 del projecte de llei, mantenen la redacció anterior. I ahí sí que fan esment únicament als centres privats. Però on es veu més clar el caràcter absolutament injust, discriminatori, sí, podem dir xenòfob i fins i tot poc analitzat, és en l'habilitació al Consell per a pujar la taxa per crèdit o curs complet als estrangers no comunitaris. Volen poder cobrar-los fins a 5 vegades més, fins al cost efectiu del servei. I ho justifiquen en l'exposició de motius a fi de donar un tracte diferencial positiu als estudiants que formen part de l'Espai Europeu d'Educació Superior. És una manera molt curiosa de veure-ho perquè se li diu tracte diferencial positiu a una mesura que no està aprovant cap rebaixa de taxes per a ningú, sinó la pujada per a altres i per motius de nacionalitat. I per tant això es diu discriminació o política migratòria encoberta. Però és que a més li van a cobrar aquesta pujada de taxes als estudiants russos i als noruecs i als croates i als turcs. Ho dic perquè són estudiants de països que no formen part de la Unió Europea, però sí de l'Espai Europeu d'Educació Superior. Sembla que no ho saben. O bé el Consell intenta enganyar-nos amb la justificació de l'exposició de motius, o bé és tan inepte que no sap del que parla. Són 45 països els que formen part d'aquest espai europeu d'educació superior. I en basar-se en criteris de nacionalitat, aquesta pujada de les taxes afecta fins i tot aquells que han cursat tota la seva carrera acadèmica en Espanya. Fins i tot els que han nascut en Espanya, els fills d'estrangers que paguen els seus impostos i que porten anys residint legalment i treballant en este país. La pujada pot arribar a representar un cost d'entre 4.000 i 6.000 euros per curs en funció de la carrera que s'estudie. En un grau de 4 anys podria costar entre 17.000 i 24.000 euros, més que la major part dels màsters impartits per la universitat pública. L'excusa de la reciprocitat també és una fal·làcia perquè el cost dels estudis universitaris és molt diferent en uns i altres països. Per exemple, a Uruguai és gratuït fins i tot per als estrangers, però un uruguaià o una uruguaiana haurà de pagar 5 vegades més perquè este Consell sembla que vol que els estudiants estrangers paguen el que el Consell no paga.